Bueno, Pepe, moltes gràcies per una vegada més prestar-te a les coses que et demane. La veritat és que és un plaer tindre't així, poder comentar i xerrar un poc sobre falles. Moltes gràcies, és igual un plaer per a mi. Marc, primer que res volia preguntar-te, aquest any molt recent has sigut guardonat en el socarrat d'honor de les falles de Xàtiva. Volia saber, en aquest moment en què el president Jesús telefona, estàs en casa i no t'esperes res, què vas sentir? Com ho vas viure? Home, suposo que tu estàs a l'altre costat del telèfon perquè me va cridar des del Museu Faller en una reunió que teníeu de presidents on se va acordar este honor que me vau concedir i bé, la veritat és que t'unfles, com els pavos reals, què vols que te diga? A tots l'ego mos fa efecte i que se reconega la dedicació durant molt de temps al tema faller en l'aspecte sempre d'investigació i de la part de la cultura, que és des de la que jo he ajudat en les possibilitats que he tingut al tema faller de Xàtiva. La veritat és que ha sigut molts anys dedicat també a col·laborar i participar en les falles, des de ben jove, perquè ho sé perquè ho vam estudiar i ho vam veure. M'agradaria que ens destacares alguns episodis, unes anècdotes que hagis pogut viure en aquests anys ajudant i treballant en les falles. Pues mira, la primera anècdota és la forma en la que jo me vincule al tema faller. A tots en Xàtiva ens ha agradat veure les falles al carrer, gaudir-les, uns des de la perspectiva de ser faller sensat i altres des de fora, contemplant-les, llegint els cartellets, veient un guany de què va la crítica, etc. En el meu cas, en l'any 74, jo era estudiant de batxillerat, tindria 18 anys o per ahir, 17 o 18. La qüestió és que se convoca un concurs en la falla del CIT Trinitat, que avui ha evolucionat, ja no se diu plaça del CIT, és la Trinitat. Va convocar en aquell moment, de la mà del senyor Biosca, un president que va tindre aquesta falla molt notable, un concurs amb motiu de celebrar un aniversari, crec que era el 125 de la Creu del Matrimoni, de l'escriptura de la Creu, un concurs literari de 15 fòlios, mecanografiats, me'n recordo, a doble espai, tal, no n'hi havia ordenadors. El valencià no se donava a escola, i menys en l'institut tampoc. Després, a partir de que va morir el dictador Franco, es comencen els cursos Carles Salvador i tal, i ja després la junta qualificadora. Però en aquell moment no sabíem el valencià, l'escrivíem tal com el pronunciàvem. Els que escrivien en els llibres de falla de l'època ficaven més rípios que... La qüestió és que el jovenet de Pepe, que era jo, se decidís, vocabulari de Francesc Ferrer en la mà, a escriure un article sobre la Creu del Matrimoni. I aquest va ser el primer contacte que vaig tindre jo, des del punt de vista de la cultura, de la literatura fallera, en el món de les falles. Ja t'he dit que era molt jovenet i, vaig guanyar el premi aquell. Li vaig guanyar a Enric Amanyes i Úbeda, que era el número 1, era un treballador de la impremta Mateu, estava l'home era molt socarrón, feia molts versells per a falles, els llibres de falles estan plagats d'articles d'ell, però, jo el tenia més polit el valencià i, a més, un tipus d'investigació distint al que ell feia. Un home més major i tenia unes altres condicions. Anava a la biblioteca, que entonces estava en el parc, ja ho diré, en la glorieta José Espejo, encara, la biblioteca, i la portava doña Lídia Sartou. Buenas, doña Lídia, jo voldria veure el llibre de la Creu del Matrimoni i tal, per estudiar-me allí, i un altre que se diu Biografías xetavenses. ¿Y eso para qué lo quieres? Escolta, que vull fer un treball i tal, però amb moltes dificultats, no el que avui en dia, que vas a la biblioteca, t'obrin les portes i ho tens tot a l'abast. Escolta, la senyora aquella s'ho mirava tot l'antic, no volia soltar-ho, no volia que ho veiés ningú, ahí en l'estanteria. Bueno, doncs, això és la faena que han fet alguns de nosaltres, sobretot la gent sensà i que ha sigut fallero, que està escrivint aquests anys en els llibres de falla, escarbar en tot allò que antigament no podíem i traure la nostra història fallera. I bueno, doncs això, ahir va ser el començament. Després Paco Roca, molt amic meu, fa una falla, érem estudiants els dos encara, ell era molt jove, igual que jo,
i fa una falla infantil per a la falla en la que ell era membre, l'Espanyoleto, la primera falleta infantil que fa l'Espanyoleto, la fa dins del casal, anaven totes les vesprades allí, i d'aquest contacte, tu no escriuries un article per al llibre de falla, i vaig a començar a escriure en el llibre de falla en l'any 1976, i a partir d'ahir, d'entonces fins avui, el que veig als llibres de falla que estan en les hemeroteques pot trobar articles de Pepe Sanchis a punta pala. Tots els anys, segur, n'hi ha diversos, segur. Has estat molts anys treballant colze a colze en les falles, com a responsable del Gran Teatre, en la Casa de la Cultura. Segur que t'han donat prou mal de caps, perquè les falles fan molt de ruïdo, però jo crec que a la fi jo crec que es pot treure algo positiu. Clar que sí, clar que sí. Sí que heu donat molt de cap. Bueno, ho heu donat, no m'ho parlo en general, sempre n'hi ha alguna persona que se desmadra un poquet. Jo recordo disgustos grans, no? Discutir amb gent perquè, per exemple, n'hi ha una falla que volia entrar, que per cert ara mateixa estava encarregada allí de l'escenari, el que ho va proposar això que vaig a dir, me diu que anaven a representar El Hombre de la Mancha, recordeu, no?, de l'obra de teatre de Paloma San Basilio i l'actor este, El Hombre de la Mancha, i necessitaven clavar un cavall blanc allí en damunt de l'escenari. Sí, home, clavarem un cavall blanc en l'escenari i quan li enfoquem el foco des de la grada per a tal, se deslumina, se'n va corregent pel mig del pati de butaques i ens mata el 50% dels que estan allà sentats. O sigui, coses així que la gent amb molta il·lusió les demanava i que tu tenies que agarrar el freno de mà i dir-los, no, això no ho podeu fer, allò no ho podeu fer. Per exemple, una altra anècdota. Sabeu que en el... Jo és que estic d'anècdotes, podria escriure un llibre, una enciclopèdia millor. N'hi ha un teló de fondo allí en el Gran Teatre, en la part de l'escenari, perquè l'escenari és grandíssim, serveix per tallar. Doncs n'hi havia una falla que volia fer la presentació fallera i projectar des de darrere les imatges sobre la pantalla panoràmica. La qüestió és que el teló de negre li impedia que el rai de llum del projector anara sobre la pantalla, el ciclorama, se diu. I podem fer-li un forat a la tela, una tela que té 14 metres de llarg per 7 d'alt, fer-li un forat. Però, home, és que tinguem que passar per ahí la boca del projector, que no se pot fer, que no se pot fer. Me'n vam anar a almorzar, era un diumenge pel matí, quan torne d'almorzar allà n'hi havia un 7. Un 7, però un 7 que pareixia un 700. Ai, és que s'ha enganxat alguna cosa i s'ha trencat. Ja sabeu, el món faller és així. I clar, vaig passar per l'hospital. A mi m'han operat del cor. Jo porto una vàlvula. No dic que sigui per el set aquell de la tela, però sí per prendre la vida d'una forma massa forta. I aquestes històries són les anècdotes de Pepe Sánchez. Sí, avui en dia ens riguem d'aquests moments, però clar, en aquella època al final et crea una tensió. Després en la Casa de la Cultura ha continuat un poquet i m'agradaria saber com valores l'activitat fallera cultural en Xàtiva, ja que has pogut viure-la de prop en els nombrosos actes i exposicions que organitzen les falles. La Casa de la Cultura, si ens constrenyim a l'activitat fallera cultural que s'ha dut a terme en ella durant el temps que jo he estat laboralment en actiu, ha anat increixent. De no fer només que l'exposició del Ninot, va vindre després la Setmana Cultural. Ja anteriorment, en els anys 90, de 1990 i pico, se van fer setmanes culturals tant per part de la Falla República Argentina, de la comissió, encara en l'edifici antic, on avui està instal·lada la biblioteca, en la quarta planta que tenim un saló d'actes, ahir recorde aquella setmana cultural. I després de València també va vindre una associació, Jaume I, que va fomentar també el tema de les falles. Es va fer la presentació també d'estudis fallers, de l'associació Estudis Fallers. Tot això ha anat fent-se en la Casa de la Cultura, però en els últims temps molt més. En els últims temps, a l'incorporar-se la Setmana Cultural Fallera o de falles, ja s'ocupaven
més espais. El saló d'actes per a fer conferències, per a fer projeccions, taules redones de tema faller, la sala d'exposicions, o bé la de baix o bé la de la primera planta, per a fer exposicions on s'arrepleguen. El que passa és que un any la pandèmia no ens deixarà fer-ho. El concurs de fotografia, el concurs de cartells, cartell anunciador de la falla de cada any, les portadelles, les redaccions escolars, en fi, tot això tenia cabuda allí. Inclús indumentària i elements fallers s'han exposat en la Falla de la Cultura, en la Casa de la Cultura. Per tant, les falles han anat ocupant l'espai d'expositiu i de conferències de la Casa de la Cultura cada vegada amb més força, amb més intensitat i amb més quantitat. I per això està la Casa de la Cultura, que és de tots, per oferir al ciutadà allò que els col·lectius, en aquest cas la Junta Local Fallera o les comissions de falles, estan aportant. Per cert, ja que parla de les comissions de falles, també elles estan tirant mà de la Casa de la Cultura moltíssim, perquè quan en aquests anys de darrere i d'ara mateix endavant estan començant a celebrar-se els 25 i els 50 aniversaris de moltes falles. Totes tenen gust de treure que la gent veja allò que han emmagatzemat durant tants anys d'activitat fallera, i una bona fórmula és utilitzar la Casa de la Cultura per això, per exposar-ho i que la gent ho veja. En aquest sentit, la Casa de la Cultura ha tingut un paper fonamental. Jo recordo que, per exemple, en l'any 90 s'inaugura la Casa de la Cultura en desembre del 90 i ja en març del 91 teníem la primera exposició de Ninot de Falla allí col·locada en la sala Montcada, en la planta baixa. Fins aleshores, on se feien aquestes exposicions? Doncs malament, sempre buscant que l'Ajuntament cedira un local, se va cedir el local on avui està el restaurant Pebre Negre, allí va haver exposició del Ninot, se va cedir també el local on avui està l'oficina de recaptació de la Diputació de València, d'enfront de la Font del Lleó, allò perteneixia a Muebles Cendra i ho va cedir, allí darrere de les cristaleres, se van exposar els ninots de Falla durant alguns anys i finalment va obrir la Casa de la Cultura en el carrer Montcà i allà hem tingut els ninots de Falla. I també en la part de l'Albereda, quan les 3 plantes que avui són la biblioteca estaven a disposició també de ser utilitzades, de fer exposicions allí. Però això, la Casa de la Cultura dona molt de joc a les falles. Molt bé, la veritat és que sí, és un espai que les comissions sempre intentem portar coses perquè al final volem obrir-nos a la ciutat, inclús al turisme, i és un espai ideal per a això. Com has comentat, el que ha sigut la teva vida laboral ja ha finalitzat, et trobes ara en temps lliure i en ganes de continuar treballant i fent coses. He pogut veure, he pogut apreciar que estàs molt actiu a les xarxes socials, elaborant vídeos sobre molts aspectes de xàtiva en general, però m'agradaria que avui parlarem sobretot dels fallers, dels vídeos que estàs dedicant-li, com fa poc a l'exposició del Ninot, que vas fer una explicació històrica de l'exposició del Ninot, i com has comentat, van haver més coses. Sí, la intenció és fer el mateix, utilitzar les xarxes socials i donar-li desfogue a la intensitat que tens dins de transmetre les coses que coneixes, no? I sobretot, quan t'aprecies que la gent ho valora, perquè vas pel carrer i te diuen «T'he llegit això que has escrit en el Facebook i està molt bé i tal». Què vols que te diga? Tornem a lo de antes, l'ego. I dius, anem a continuar, ja que vos agrada més caldo, 2 tasses. I la intenció ara, davant de falles, ja que no anem a tindre falles físiques, tindrem falles en la red, igual que la Junta Local Fallera va fer-ho i algunes comissions que estan utilitzant aquest nou sistema que els nostres pares i iaios no van poder utilitzar perquè no s'havia inventat encara. Aleshores, què vaig a fer? A penjar cada dia des de demà fins al dia de 9 de març
una part de la història de les falles de Xàtiva. En lloc de llegir-ho en un llibre, doncs anem a poder-ho veure en la pantalleta del mòbil, a través de les xarxes socials, Facebook, sobretot. I, bueno, tinc molt de material emmagazemat, per tant, per mi no és ningú cost, és simplement penjar-ho i explicar-ho, i si a la gent li agrada allò, més ample que un pavo. La veritat és que s'agraeix aquest tipus d'iniciatives que dona a conèixer el que són les falles de la ciutat, la seva importància al llarg de la història i la seva evolució, sobretot. Falles que han evolucionat en el temps, com hem comentat, en molts sentits. Com penses que hem evolucionat les falles? Estem en un punt positiu? Hi ha coses que millorar? Sí, sempre hi ha coses que millorar, però com veus l'estat actual de les falles de Xàtiva? Bueno, el primer que hi ha que acceptar és que els temps canvien. Les persones evolucionen també de pensament. No és el mateix les falles del 1866, quan la Creu del Matrimoni, que les del moment de la República, els 34, 35 i 36, que n'hi ha una eclosió meravellosa de les falles i una il·lusió en Xàtiva per fer falles increïble, que ara en aquests moments pense que estem en la mateixa, salvant que estem en el moment del virus que ens ha constrenyit un poc les ganes de soltar-ho tot el que tinguem respecte de les falles dins. Sobretot és que formeu part de les comissions falleres i esteu implicats al 100%. Estem constrenyits, però tinguem ganes. En el moment que ens obriguen, va ser com la faixa d'una dona grossa, pam! Perdoneu el xiste, però és així. Anem a tornar a eclosionar en les falles. I com són, si millor o pitjor d'antes? No n'hi ha comparació. Cada moment ha tingut la seva cosa. Les falles antigament les veies i els ninots estaven vestits en tela, les cares de seda, era el moment d'allò. A partir de l'any 60 es comencen a ser tots els ninots integrals de cartó. I què evolucionen? També. I ara es vegem més esquemàtics, els ninots. Això en la part, diguem, material, la física, la que vegem en el monument. Els fallers en si, doncs el mateix, han evolucionat de conformar-se en un porro de vi i 4 cacaus i tramús en la taula i tal. En la gastronomia s'ha evolucionat molt. Quan venen falles, veus el menú gastronòmic d'un casal i dius, avui, gazpacho, demà, paella, i a l'altre, el que siga. En la gastronomia també, del cacau i tramús a tot això. I en la vestimenta, d'aquells vestidets que anaven per el xenoll un poc més per avall de les xiques, als vestits d'avui en dia, de teles tan guapes que porten. És que tot ha evolucionat, jo crec que a millor. És evident, perquè estem en el segle XXI i no anàvem a quedar-nos en gastar materials de tela d'altres èpoques, ni gastronomia de cacau i tramú. En això el que vull dir-te és que en els diversos aspectes que conformen la falla, tot ha evolucionat. Sé que Rafa Tortosa està parlant del tema en aquestes entrevistes del tema del llibre. En aquest tema també hem evolucionat, ell ja ho ha explicat més clar que l'aigua. És que en tots els aspectes la falla ha evolucionat, perquè el món en si ha evolucionat, estem en el segle XXI. Molt bé, Pepe. Pues res més, simplement acomiadar-te, donant-te les gràcies per haver compartit aquests coneixements i les teves opinions. I res, esperem que pront les falles tornem al carrer, com has comentat, en ganes i en força, i que ens puguem juntar tots. Clar que sí. No dubtes que serà així. Gràcies. Gràcies.